sacrificarem el neolític. Neolític vol dir pedra nova. En aquest període la pedra es treballava més i es collia més. En el neolític, els homes i les dones van deixar de ser nòmades i es van convertir en sedentaris. En els poblats vivien com unes 200 persones. Es van establir en poblats al costat dels camps de cultius. Les cases estaven fetes d'una barreja de fa i palla. En el neolític van aprendre a conrear la terra i domesticar els animals. S'alimentaven de fruits que conreaven i animals. Els caçadors i recol·lectors prehistòrics van aprenent com plantaven i com creixia la natura. El blat, cereals, sègol, cibada, llenties, cigrons, etc. Van ser les primeres plantes que van conrear. Un dels primers animals que es van domesticar va ser el gos. A l'edat de metalls van desenvolupar l'artesania, el comerç i la metal·lúrgia. Al final de la prehistòria, els éssers humans van aprendre a utilitzar un nou material per fabricar objectes, com el metall. L'edat dels metalls va començar al 4 mil·lenni abans de Crist i va acabar l'última fase de la prehistòria. En el neolític sabien l'existència dels metalls, però no sabien com fer. La invenció de la roda va permetre el transport de mercaderies i, per tant, va el comerç. Moltes gràcies per la vostra atenció. Aquí acaba la nostra explicació. Esperem que us hagi agradat.